Comença la sessió d'avui. Moltes gràcies a tots i totes per venir. Ja estem a la segona part, o sigui, a la quarta sessió dels assessoraments virtuals en cultura energètica. La veritat és que estem anant molt bé. Estem creant un espai de debat i reflexió molt interessant amb les persones que esteu participant. La sessió d'avui anirà va enfocada... Bueno, és la segona part. Recordeu que la setmana passada vam fer l'assessorament, o sigui, vam estar analitzant què era la potència i l'energia, com trobar-les dins de la factura, com influenciava el preu i segons a quina comercialitzadora estàvem. I llavors la part d'avui anirà més enfocada a bons hàbits, cultura energètica i eficiència energètica dels aparells. Llavors, avui treballarem bastant en un full de càlcul, perquè d'aquesta manera anirem veient com des de la gestió energètica podem fer aquells càlculs que ens permeten veure l'impacte que té la reducció del nostre ús elèctric quan reduïm l'electricitat. Llavors, ja passem a l'acció. Coses molt importants. Normalment fem la part de recordatoris. Recordeu energia. Avui ens hem saltat aquesta part. Ho anirem comentant perquè igual per les que esteu venint, les persones que esteu venint cada setmana, igual ja se us fa pesat escoltar-ho, però és important que tant l'energia com la potència s'entengui. Llavors, com podem reduir el nostre ús energètic? Pum! El primer que ha de ser més important, la consciència, saber exactament què està passant quan nosaltres reduïm l'ús energètic. Quan veiem dades, quan som conscients, quan prenem consciència de la diferència de quilowatts hora que deixem d'utilitzar i sobretot com es tradueix en euros, que és el que principalment ens preocupa a tothom, doncs és en aquest moment on diem, un moment. Nosaltres, jo vull rebaixar la factura. Doncs aquí ho tenim. Què passa? Que si reduïm quilowatts hora, paral·lelament, encara que no tinguem gaire consciència o no sapiguem com, però estem deixant d'utilitzar uns electrons que s'han produït i aquests electrons tenen un impacte ambiental. Ja sigui en emissions de CO2, si en cas de que l'electricitat s'hagi generat a centrals de gas o de carbó ja no en queden gairebé, o de nuclear, per exemple. L'energia elèctrica que es crea en una nuclear s'han utilitzat material radioactiu per poder crear aquella energia i després tenen residus radioactius. Doncs és una part d'electricitat que es deixa de necessitar, és igual a casa nostra, és molt poc, però si tenim aquella consciència global de barri, de municipi, de ciutat, i som conscients de que el nostre potencial és molt útil i tothom hauria de fer el mateix, doncs és llavors quan començarem a actuar amb més ganes cada cop. Llavors, nosaltres aquí hem fet un estudi perquè siguem conscients, no? Què passaria si en una llar, per exemple, fem un estudi de 365 dies, és a dir, d'un any, i li posem unes variables. Sempre que intentem comparar quilowatts hora, no? Què passaria si deixem d'utilitzar quilowatts hora? Doncs hem de tenir en compte algunes variables que s'han de mantenir fixes per poder veure la diferència. Què vol dir això? Doncs que en aquest estudi hem deixat una potència contractada de 3 kW. Vosaltres quina potència teniu contractada? Si podeu, poseu-ho al xat, sisplau. Aquesta, la que utilitzarem avui, 3 kW. Un peatge d'accés de 2.0A. Però recordem quina és la proposada per les llars, pels habitatges i per la gran majoria de comerços. Era la de 2.0, què més? 2.0 DAK. Exacte. Llavors, nosaltres en aquest estudi fem la 2.0A. Posem un preu de potència, que és el del mercat regulat. Posem el preu de l'energia,
que és el de la tarifa 2.0A, i utilitzem el preu mig que va haver-hi al març, això ho hem tret, recordeu de la primera sessió que vam parlar de Lumios, d'aquella pàgina web on podíem anar a veure els preus, no?, per períodes, doncs hem tret aquest preu de l'energia. També, o sigui, com que estem a mercat regulat, no tenim cap servei addicional contractat i tenim el lloguer de comptador, que és, tots haurien de ser el mateix i hauria de ser aquest preu. I després, doncs, els càlculs estan fets després d'impostos, perquè recordem que els impostos, hi ha l'impost elèctric i l'IVA, i això fa augmentar també quan l'impacte econòmic de la factura. Llavors, energia anual, què passaria en una llar que utilitza 5.000 kWh? Doncs mensualment serien 417 kWh. Vosaltres teniu, ja tothom té controlada l'energia elèctrica. Una de les coses importants que volíem comentar aquí és que és el tipus d'ús elèctric que nosaltres tenim a casa. Fins a 2.500 kWh a l'any seria perfecte, és a dir, els d'aquí a baix. Seria un ús molt reduït, molt reduït. Serien persones llars que estan utilitzant molt poca energia. Es podria encara menys, eh? Entre 2.000, 2.500 cap als 5.000, tota aquesta part, seria estàndard. Seria un ús, una energia elèctrica normal. Després, elevada seria dels 5.000 als 8.000, aproximadament, ja seria elevat, i més de 8.000 ja hauríem de... O sigui, aquí passaria alguna cosa molt important, eh? Hauríem d'anar amb compte. Llavors, estem veient, energia anual, kWh, què passa amb 5.000 kWh? Doncs que mensualment 417, el cost de la factura anualment, ara només estem analitzant el terme d'energia, després d'impostos, recordeu, després d'impostos, 779 euros estaríem gastant només per energia. Després recordeu que va la potència i el comptador. Ah, no, perdoneu, seria el cost de la factura final. O sigui, ja hem tingut en compte els 3 kW, disculpeu, el lapsus. I com que hem utilitzat aquí un mix de producció en el sistema, si el voleu apuntar, abans he dit que igual no el comentàvem, però el comentem per sobre i cap problema. Recordeu que el mix elèctric espanyol, que ja està publicat, el del 2019, el del 2020 no està, és per cada kWh que utilitzem, s'emeten 0,2 kg de CO2, és a dir, 0,2 kg de CO2 per kWh. Llavors, si nosaltres utilitzem 5.000 kWh, estem utilitzant, o sigui, dins de l'estat espanyol, si utilitzem aquest mix de producció, vol dir que les nostres emissions són de 1.000 kg de CO2 i els mil·lograms de residus radioactius serien de 2.600. És a dir, imagineu l'impacte ambiental. I a mesura que anem reduint els kWh, doncs fixeu-vos, de 779 passaríem a 719 a la factura, al final, cost final de la factura. O sigui, ja estem reduint per 500 kWh, ja estem reduint aquests 50 euros a la factura a l'any, recordem. Kilograms de CO2 passaríem a emetre 900 i els mil·lograms de residus radioactius. Val? Doncs, de 5.000, imagineu que després de la sessió d'avui comenceu, us heu de situar, seria important que vosaltres tingueu clar quanta electricitat utilitzeu a l'any, quants kWh utilitzeu a l'any, i mica en mica anar fent aquest estudi comparatiu, anar veient si realment s'ajusta. Nosaltres us enviarem a l'Excel que hem creat, la fulla de càlcul, perquè vosaltres pugueu també anar veient com hem anat fent els càlculs, d'acord? És important, és important. I què passa també pel terme de potència? El terme de potència, recordeu, que és l'energia elèctrica que estem utilitzant en un moment determinat. Què passa? Que si estem acostumats i acostumades a utilitzar tots els aparells a la vegada, els nostres pics de potència se'n van cap amunt.
se'n van, doncs, en comptes de ser, o sigui, sumem una televisió, la nevera, el forn, ni que sigui un moment, o sigui, és l'energia que utilitzem en un moment. El que compta, el que analitza el comptador, és el moment del mes, encara que només arribis un cop al mes, el moment màxim que has arribat, el pic de potència. Llavors, hem d'intentar reduir aquests pics de potència i intentar diversificar els nostres usos de cada aparell, perquè cada aparell té una potència diferent i a mesura que anem utilitzant més aparells, estem incrementant la potència demandada, el pic de potència. Llavors, què passa conseqüentment? Que nosaltres hem de contractar una potència. Recordeu que vam estar revisant, no?, la potència contractada, quina pot ser, ho hem estat preguntant abans. Doncs, perquè tinguem clar els estalvis, si aconseguim anar reduint els pics de potència en una casa que tingués una potència contractada 4,5, el cost de la factura anual, vale? Suposant que de mitjana tenim 3.500 kWh d'ús elèctric, ara estem posant fixes l'energia elèctrica, aquí veiem 3.500 kWh a l'any amb la tarifa o peatge d'accés del 2.0A, llavors el preu de potència i el preu de l'energia serien els mateixos d'abans, sense serveis addicionals, lloguer, comptador i després d'impostos, perquè recordeu que és important, com aniríem estalviant? Doncs si baixéssim 0,5 kW contractats, o sigui, la comparativa d'un any a l'altre, per baixar 0,5 kW de potència contractada, doncs fixeu-vos, passaríem de 676 a 649. Nosaltres la diferència que hem fet aquí és de 2,5, val? He començat per baix, però perquè veieu el cost de la factura anualment, seria de 676 euros, val? Si tinguéssim una potència contractada de 2,5 kW, el cost que tindríem seria de 571. Llavors, per cada 0,1 kW que anem pujant, ens puja la factura anualment a l'any uns 5 euros, uns 5,23 euros, no? Seria euros. Doncs anem pujant. Que la pugem a 3, 26 euros. Estaríem llançant, o sigui, estaríem regalant a la distribuïdora, perquè aquests diners de la potència va bueno, una part per la comercialitzadora, si estem a mercat regulat, i una altra part per la distribuïdora. Però nosaltres és que no estem utilitzant tanta energia igual. Potser, si no la tenim optimitzada, ben contractada. Llavors, si podem anar reduint aquesta potència, seria genial. Recordeu que tenim la pàgina d'e-distribución. Allà a e-distribución podem veure els pics de potència. Ho vam recordar, ho vam estar revisant la setmana passada. I farem una sessió per potenciar com visualitzar els pics de potència. Val? Ja vam estar començant a veure. No sé, heu pogut fer ja el compte a e-distribución? Si l'heu fet, perfecte. Recordeu que el vídeo de la setmana passada ja vam indicar com fer el compte, o sigui, com crear el compte d'usuari o usuària. Doncs, impacte, val? Llavors, com podem anar baixant la potència i l'energia? Doncs, cultura energètica. Hi ha dues maneres principals. Bones pràctiques i eficiència energètica, d'acord? Bones pràctiques d'ús i l'eficiència energètica dels aparells. Si utilitzem aparells més eficients, demandaran una potència més reduïda. És a dir, bueno, ja anirem veient al llarg de la sessió. Per tant, no marxeu. Llavors, comencem. Stand-bys. Què passa amb els stand-bys? Doncs són els consum fantasmes. A vegades se'ls diu consum fantasmes, els consums vampirs, no? Estem acostumats a la publicitat a fer aquest tipus de... Bueno, a anomenar-los d'aquesta manera. Que ens pensem que no són res, perquè és un ús elèctric, utilitzen molt poca electricitat, però anem a veure. Quin impacte té? Anem a veure.
Aquí tenim. Veieu a la pantalla? Farem això una mica més gran. Què hem fet aquí? Hem fet un recopilatori de standbys anuals. Nosaltres el que vam veure és a través de diferents estudis. Diferents estudis vam poder veure quin tipus, quin ús elèctric tenen cada standby anualment. Era un estudi que s'havien fet a moltes llars, però no tots els aparells tenen el mateix standby. O sigui, el que acostumen a utilitzar més a l'electricitat són els aires acondicionats, a la torre d'ordinador amb 130 kWh a l'any, impressores 69 kWh a l'any, les televisions quan estan apagades, recordeu l'standby, la llumeta aquella que et penses que l'has apagat però no està apagat, o sigui, continua endollat a l'electricitat i continua havent una demanda per, ja sigui per la llumeta o el tipus d'aparell, doncs cada un tindrà el seu ús elèctric, val? Llavors, nosaltres hem fet un estudi aquí, això ho tindreu. Llavors, quin preu li posem a l'energia? Preu d'energia li posem 0,130 aproximadament. Clar, després cadascú tindrà discriminació horària o el que sigui, però aquí en principi només ens centrem en un terme, en un període. Llavors, es calcula després d'impostos que sumar-li. Ara sí que ens basem únicament pel terme d'energia, Llavors, pel terme d'energia, després d'impostos, el preu de l'energia seria 0,165. Això no ho veureu a la factura, Important tenir-ho en compte. Això és un càlcul que es fa per veure els resultats finals, val? Veieu aquí com li posem una equació, que és el que s'ha de fer, però no heu de tocar res. Vosaltres l'únic que hauríeu de fer és, si teniu un període d'electricitat, el voleu comparar amb un període concret, és que com havia sigut l'energia del mes passat, no? Em sembla que era 0,09, havíem dit, o 0,98, posem-li. Clar, es redueix el preu d'energia amb impostos. Llavors, vosaltres aquest número sí que el podreu canviar. Deixarem en gris perquè us en recordeu que és el número que heu de canviar, però aquest no. Però tornarem enrere per posar el preu estàndard que hem utilitzat nosaltres. Llavors, posem que els aparells que hem analitzat són només de 2 watts, tenen una potència de 2 watts, sempre que ens pensem que hem apagat els aparells, 2 watts. Doncs, suposem, li posem que tenim 15 aparells, de mitjana 2 watts. Llavors, què passaria? Normalment, si els tenim sempre encesos, les 24 hores del dia, considerant que els tenim tots els dies de l'any, 365, tindrien una energia de 263 a l'any. Aquí el que hem fet és multiplicar la potència per el nombre d'aparells, per les hores del dia, per les hores del dia, i llavors ho dividim per 1.000 perquè, com que tenim aquí 2 watts, ho dividirem per 1.000 per trobar els kilowatts hora. Recordeu, també es multiplica per dies a l'any. Llavors, aquí ens surt que energia anual, aquí seria anual, ens ha faltat, doncs tindríem 263 kilowatts hora. Això, què estem pagant, llavors, si ho tenim sempre encès? 43 amb 45. Però què passa quan comencem a prendre accions? És a dir, en comptes de tenir-ho apagat, si anem a dormir i traiem els aparells, o sigui, desendollem els standbys pel mateix nombre de dies a l'any, anualment passaríem a utilitzar 197 kWh a l'any. O sigui, ja estem començant a reduir l'energia elèctrica. Sí? Llavors, el cost ja passaria a ser 32, amb 59 euros. Quan hem estalviat? Doncs gairebé, o sigui, més de 10 euros hem estalviat per apagar tots els standbys a la nit.
Què passa? Si també els apaguem, al treballar, doncs que encara es redueix més, passem a utilitzar 110 kWh a l'any i mireu, cost amb impostos, anualment passaríem a 18 euros. Ho diu tot, no? Doncs seguim. Què més? A veure... Seguim. La televisió. Sí? Vale. La televisió, l'aparell que controla el planeta, que sempre ens té obsessionats i obsessionades. Anem veient què passa amb la tele, quan encenem la tele. Bueno, nosaltres posem la tele, però també és apte per ordinadors, tabletes, mòbils. És a dir, bueno, els mòbils, quan estan carregats, o sigui, quan els estem connectats al carregador, val? Que igual no tenen el mateix ús elèctric, està clar, però també són aparells digitals que per una banda requereixen d'un ús elèctric i per altra banda, si utilitzem dades, tota l'energia que es necessita per enviar la informació cap al nostre... però això ja ho tractarem en una altra càpsula, en un altre dia, perquè ens estarem bastanta estona entenent quin impacte té l'ús d'internet, de les dades i tota la pesca. Llavors, important, a la televisió, l'aparell que controla el planeta... és important, com a bones pràctiques, treure brillantor i el mode eco, perquè som conscients de que com més brilli la pantalla, com més energia li demanem, més electricitat necessitarà. És una televisió normal, val? La comparem amb una televisió que, si anem al menú, podem posar mode eco o si anem al menú també al mode pantalla, li podem anar reduint brillo, no? Ho teniu localitzat, això, a les pantalles o a l'ordinador amb una tecla i es pot fer. Doncs intentem ajustar la il·luminació de la sala a través de la possibilitat que ens ofereix la televisió i la pantalla. Què passa? Que una televisió, si està en mode normal, té una potència, val, de 64 watts. I si la posem en mode eco, són 42 watts. Val? Llavors, temps al dia, imaginem-nos que... hores al dia, doncs... ai, perdoneu. Aquí posarem 6. Hem de calcular-ho pel mateix... per les mateixes hores al dia. Posem que mirem la televisió 6 hores al dia i els 365 dies de l'any, què passaria aquí? Ep. Això s'ha de baixar. Què ha passat aquí? Ara... És que aquesta fulla igual no era la adequada. Bueno, ara ja ho veiem, eh? Veiem quina diferència era de quilowatts hora. Què passa? Que, o sigui, el fet que tingui menys potència, demani menys potència a la televisió, doncs el que ens estarà fent és reduir de 2.100 kWh, això a l'any, estem fent una comparativa anual, doncs passaria a 1.380. Per tant, impacte de canviar, modificar la televisió. Aquí ho tenim. Amb costos segur que us atrau més, eh? Mireu el que podem anar estalviant. Clar, és que són d'aquelles coses que en el moment no ho penses, que no li dones importància, però a mesura que vas canviant aquests hàbits i no suposa cap molèstia, doncs et vas acostumant i realment estàs reduint electricitat a casa. Altres bones pràctiques, també. Podeu anar sumant, si us venen al cap. També... De tant en tant, en vez de distreure'ns mirant la televisió o jugant a l'ordinador o al mòbil o a la tablet, hi ha altres activitats que d'electricitat és zero, com poder anar a fer un vol per fer alguna excursió i evitem també aquest tipus de gust, no? Però bueno, això ja són hàbits i necessitats de casa que cadascú i cadascuna tindrà claríssim. Què més? Doncs podem anar a la nevera. A la nevera què passa? És el pol nord que cuida els aliments. Com hem de veure? Com ens hem d'imaginar la nevera? La nevera funciona en base a una temperatura programada. És el més important. Nosaltres programem
a una temperatura que la que recomanem, i és molt important perquè cada grau pot ser, o sigui, cada grau de menys al termostat, o sigui, a la nevera, pot suposar fins un 5% més en la factura per cada grau que nosaltres programem de menys. És a dir, com que la nevera ha d'estar en fred, si nosaltres la programem a 4, a 3, a temperatures molt baixes, això vol dir que el motor de la nevera haurà de treballar més. Per tant, és important ajustar-les a temperatures que és on realment els aliments es mantenen sense cap problema. I el congelador a menys 18 graus. Aquestes són les temperatures de referència que heu de tenir controlades. Llavors, una nevera acostuma a durar entre 10 o 12 anys. Val? Afegir ampolles d'aigua, intentar amortitzar-les, i també és cert que no podem estar canviant neveres cada 2x3 perquè també hem d'evitar un sobreaccés de producció de neveres. Però sí que és cert que cada cop que anem a renovar hem d'intentar aconseguir comprar neveres eficients, que ja anirem veient. No? Recordeu que les bones són les de plus-plus. I sobretot, quan marxem de vacances o estem uns dies fora o no utilitzarem, o si tenim dos, hi ha llars que tenen dos neveres, si podem evitar-ho, millor. Però si no estem, marxem de vacances, buidem la nevera, traiem tots els aparells i desconnectem, que no quedi cap aparell a casa connectat, d'acord? Això són molt bones accions i és una cultura energètica perfecta. Llavors, menjar calent. O sigui, aquí recopilem aquelles males pràctiques que el que faran és augmentar la temperatura de la nevera i llavors estaran fent treballar el motor. Si tu poses menjar calent i tanques la nevera, el que està fent aquest menjar és donar-li temperatura més calenta. Llavors, trigarà més en refredar aquell menjar que has posat, ja sigui un bol de sopa que no hem deixat refredar a temperatura ambient, o qualsevol menjar que hem preparat, l'hem posat al microones o després de cuinar encara està calent i el posem directament. No ho feu, sisplau. Sempre deixem una estona que arribin a temperatura ambient, llavors ja quan estiguin freds els posem a la nevera. Val? He vist moltes cases que tenen la porta oberta. Val. Obro la porta de la nevera. A veure què vull avui per sopar. 10 segons, 20 segons, ai, potser què puc fer? Carn? No estic clara. I ens posem a pensar amb la nevera oberta. Què està fent? Què està passant aquí? Doncs que la temperatura de la nevera està augmentant, està adaptant-se al medi, no? Està arribant a l'equilibri amb el medi de la cuina. Llavors, no, això no ho hem d'evitar. Hem d'intentar tenir clar quins aliments anem a agafar en cada moment i obrim la nevera, els agafem i els traiem. Si pot ser, tots d'una. Així no hem d'estar cada 2x3 obrint neveres i també podem reduir la forma que té d'escalfar-se. Quan pita, vol dir que estarà una hora recuperant. No sé si us ha passat algun cop que l'heu tingut tanta estona oberta que ha començat a fer pip, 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 pip. Doncs entre 3/4 d'hora i una hora, o sigui, 45-60 minuts per tornar a temperatura ambient. Imagineu-vos algunes fonts que hem trobat. Val. Després, anem al termoelèctric. Bueno, espereu abans, perquè mirarem els càlculs que hem fet, no? En temes d'eficiència, tenim que una nevera de classe D de 20 anys té un ús elèctric de 2,5 quilowatts hora al dia. Quilowatts hora. Val? Important les unitats, deixar-les clares. Què vol dir això? Que anualment, amb els preus que ja hem comentat, no? Després d'impostos, recordeu, utilitzem el de després d'impostos, són 150 euros. 151 euros. Llavors, els 10 anys, aquí posem 10 anys també per veure a llarg termini com l'impacte és brutal, perquè si tenim, si passem d'una nevera de 20 anys a una de classe A de 10 anys, clar, el consum a l'ús elèctric que necessites, o sigui, redueix molt, o sigui, més de la meitat. Què vol dir això? Que passarem a pagar 60 euros. 60 euros. O sigui, reduïm a la meitat, més de la meitat, el que paguem per la nevera.
Llavors, els 10 anys serien 603. Doncs mira, què podríem fer amb aquests 1.300 euros que ens estem estalviant per canviar una nevera tan poc eficient a una bastant eficient? Però, i un moment, i si anem ja a una nevera supereficient, com és la Plus, que és la, tindria un ús elèctric de 0,4. També és cert que valen molt, i són cares, i hem de veure també si ens ho podem permetre. Però hem de tenir en compte, fer les comparatives, veure quina electricitat utilitza la nevera actual, i si tenim una nevera que més o menys és eficient, doncs la deixem fins que arribi al màxim, i si després podem anar aconseguint, ja siguin de segona mà o el, cap problema, el que és important és veure, revisar a les, a, el full tècnic, la fulla tècnica, veure quin ús elèctric té, quin, o sigui, quina potència requereix, no? Llavors passaríem ja a 24 euros anual amb una nevera molt eficient. Val? També parlem de la rentadora. Val? Aquí, o sigui, igual aproximo una mica, veurem que hem fet un estudi de rentadora, els preus sempre els mantenim iguals, els heu d'ajustar a vosaltres a la vostra manera, com hem comentat abans. Llavors, quina comparativa fem amb una rentadora, la roba? O sigui, el programa fred. Sabem que, o sigui, anem cap a la rentadora, sabem que té diferents tipus de programes. Llavors, què li diem nosaltres en aquest estudi? Posem que utilitzem la rentadora 7 cops a la setmana, val? El programa fred. O sigui, imaginem-nos que sempre posem programa fred, doncs què passa? Que un programa fred per a una rentadora de A++ té l'electricitat que utilitza són 70 watts hora per cicle, val? I cops a la setmana que la utilitzem, com que hem dit que la utilitzem 7 cops a la setmana, que sé que poques de vosaltres utilitzeu, no? Però és perquè comenceu a veure l'impacte, no? En cas de que passés això. Rentadores a l'any serien, si hi ha 52 setmanes a l'any, val? Ho multiplicaríem per als cops, per les rentadores que fem a la setmana, val? 52 setmanes per les rentadores que posem a la setmana. Llavors serien 364 rentadores a l'any posaríem. Això és bastant, eh? Tot s'hagi de dir, és molt. Llavors aquí l'electricitat que estaríem utilitzant a l'any per el programa fred seria 25,48, o sigui, bueno, això ho podem reduir els quilowatts hora, els podem deixar en nombres absoluts, val? Ah, bueno, hi ha algun que no ho permet. Vale, val. Llavors, podem anar reduint. Val? Llavors, electricitat, als 10 anys, val? Els quilowatts hora en 10 anys, val? Cada 10 anys, doncs serien 254 quilowatts hora en 10 anys i el cost que suposaria serien de 42 euros. Val? Això perquè estem en programa fred. Però què passa si anem a 30 graus? Si en comptes de posar programes freds posem programes a 30 graus? Doncs que l'electricitat que s'utilitza per cicle augmenta 210 watts hora. Les rentadores a la setmana el deixem igual, les rentadores a l'any queden igual. Llavors, què passa? Que aquí augmenta. L'electricitat que estem utilitzant a l'any augmenta. Llavors, passaríem dels 25 quilowatts hora a l'any estaríem utilitzant 76, val? Als 10 anys, 764 quilowatts hora. Bueno, ja veieu, no? I el cost als 10 anys, doncs ja estaríem multiplicant pel triple, justament. O sigui, el cost que ens sortiria a 10 anys seria el triple si utilitzem programes a 30 graus. Fem el mateix per 40 graus. Veieu què passa quan augmentem la temperatura de les rentadores? Augmenta l'energia utilitzada per cicle, o sigui, per rentadora. Val? Aquí, quan dic cicle, per rentadora. Estaríem utilitzant 550, perquè el perfil de la rentadora és que primer escalfa l'aigua, amb una resistència elèctrica escalfa l'aigua, llavors hi ha un pic d'energia. La potència també, que arribarà en aquell moment, serà més alta com més temperatura li posem. Val? Però és cert que
a vegades hem de posar alguna rentadora en calent, per depèn de les taques, però sempre que és possible intentem anar a fred. Val? I veiem quin impacte té. L'electricitat, al cap de l'any serien 200 quilowatts hora a l'any. Llavors, això s'aniria als 2.000 quilowatts hora en 10 anys. 2.000. Llavors, el cost als 10 anys ja serien, després d'impostos, en 10 anys serien 330 euros. I això és el que fem també. Ara, si deixeu en fred i en comptes de reduir, o sigui, en comptes d'augmentar la temperatura, el que estem fent és disminuir els cops que utilitzem la rentadora, és a dir, intentar omplir les rentadores, fer un ús més eficient, doncs reduiríem. Si comparant amb programes freds, doncs què passaria? Que es redueix el número de rentadores a la setmana, es redueix el número de rentadores a l'any, per tant, l'electricitat que estem utilitzant és inferior. En comptes de 25 kWh a l'any, estem utilitzant 18 kWh a l'any, i si ho féssim tres cops a la setmana, doncs, bueno, està prou bé, o sigui, estaríem reduint a més de la meitat. Val? Llavors, hem d'anar intentant reduir cada cop més, optimitzar les rentadores, val? I posar-les, si pot ser, en fred. Val. Què més? Abans d'anar al termoelèctric, veurem les secadores, que fem el mateix càlcul. Hi han secadores de classe B que utilitzen una electricitat per cicle de 4 kWh, déu-n'hi-do, perquè les secadores de la roba doncs, necessiten més energia, és important, o sigui, han d'escalfar bé la roba perquè s'assequi tota. Llavors, què passa? Que té 4 kilowatts hora, 4.000 watts hora. Penseu que la rentadora estava a 70, o sigui, cada cicle són 70 watts hora. Una rentadora A++. Una secadora, vale? Una secadora de tipus B, doncs 4.000 watts hora, 4 kilowatts hora. Sé que us està liant, tants watts hora. Tinto una mica més al gra. Llavors, la diferència entre una de classe B a una classe A++ són aquest ús elèctric que utilitza per cicle, per cada secat. Doncs una poc eficient són 4 kilowatts hora, una molt eficient és 1 kilowatt hora, i què passa amb les A++? Què vol dir això de classe A++? Què us imagineu? Una rentadora que utilitza 0 kilowatts hora. Quin tipus de rentadora pot ser? Doncs el sol, no? Si la deixem al sol, a l'aire lliure, doncs no hi ha cap ús elèctric. Hem d'utilitzar més el sol. A vegades, a l'hivern és més complicat, perquè és cert que s'assequi la roba, a l'hivern doncs, ha d'utilitzar les hores de sol, però no és impossible. Llavors, hem d'anar jugant amb el tipus de llar on vivim, a l'espai que tenim, i a partir d'aquí, doncs, si podem utilitzar el sol i la temperatura ambient perquè s'assequi l'aigua, la roba, molt millor. Mireu que estarem estalviant si en comptes d'utilitzar rentadora deixem a l'aire lliure. Doncs això mateix. Val? Podeu anar jugant. Val? Aquí us deixem en funció de secadores a l'any. L'únic que fem és, aquí hauríeu de canviar, en comptes de 5 secadores a la setmana, doncs podeu canviar, veieu que canvia el nombre de secadores a l'any i tenim l'electricitat utilitzada i el cost conseqüent. Val? Aquesta eina us podrà ser molt útil per anar entenent i perquè podeu fer un diagnòstic a casa vostra. Val? També anem a rentaplats. El rentaplats d'un aparell elèctric tan posat, que se'n parla molt, i quan parlem de l'ús que fa de l'aigua, doncs podrem anar comparant, no? Què surt més a compte? Si estalviant electricitat, estalviant amb aigua, és cert que en aigua redueix bastant. Això s'ha de dir, cap problema. És veritat. Però també hi ha altres tipus. Hem vist experiències que per reduir l'aigua utilitzen, per exemple, rentar els plats, doncs un gibrell, en castellà no seria una palangana. Llavors utilitzen per rentar els plats l'aigua aquesta
d'aquesta balangana la passen a un cubell i aquest cubell, bueno, ha d'estar l'aigüeneta, eh? Però què fan? Jo ho he vist a algunes cases, eh? Molt poquetes, són molt poques, són cases molt conscienciades, i doncs porten aquell cubell al lavabo i quan han de tirar la cadena, en comptes de tirar la cadena, doncs utilitzen l'aigua que han utilitzat per rentar els plats, l'utilitzen també per llançar la cadena. És complicat, no, d'entendre, i també de l'espai, no, i de la comoditat, és complicat, però fixeu-vos fins a quin punt han arribat persones a estalviar a casa, temes d'aigua. Però bueno, si tinguéssim un rentaplats, que sapiguem que hi ha tipus estàndard, val, que triga uns 150 minuts, hi ha l'eco, que triga 220 minuts, però quines són les diferències? Que l'electricitat que utilitza per cicle, és a dir, per rentar, doncs clar, un rentaplats A++ que treballa a la modalitat estàndard, doncs utilitza més electricitat, utilitza 1,35 kWh o 1.350 Wh. Val? En eco es reduiria aquest ús elèctric, val? Utilitzaria menys electricitat, i després estaria el temps mínim del rentavaixelles, doncs que seria 30 minuts i l'electricitat que s'utilitzaria serien 0,9 tan sols. Val? Diferències de kWh a l'any, doncs d'estàndard a eco, fixeu-vos, més de 100 kWh, 150 kWh, d'acord? Gairebé. I el ràpid, doncs encara una miqueta menys. A cost, amb impostos, doncs veieu, anualment, si sempre la posem estàndard, doncs ens sortiria 81 euros, però si la baixem a eco, 57, i si la passem a ràpid, 54. Llavors, pel terme termo, com a bona pràctica, poca gent ens consta de que conegui això del temporitzador, però és la clau, i ho veurem ara. Un temporitzador, entre quant costen uns temporitzadors? Heu comprat, algú de vosaltres ha comprat algun temporitzador? Doncs els més econòmics, que funcionen prou bé, ens podem assegurar i podem preguntar, els temporitzadors, tu li dius, funciona només d'aquesta hora a aquesta hora, però la resta apaga't i no deixis que passi electricitat. Per tant, aquí podem dir-li al termoelèctric que deixi de funcionar durant aquestes hores, val? És molt útil, de debò, és molt útil. Molta gent ho està començant a utilitzar i cada cop es recomana més. Doncs què passa? Que si no tenim temporitzador, el temps diari de funcionament, per exemple, podria ser de 4 hores. Si li posem temporitzador i li diem només treballa aquestes hores, que és quan jo arribaré a casa i em voldré dutxar o voldré rentar els plats o el que sigui, només funciona durant aquestes 2 hores i mitja que estaré fent aquestes activitats, no? Però la resta no cal que funcioni, no cal. Llavors, quina diferència hi hauria al dia? Doncs 6,4 kWh al dia. I si li posem un temporitzador que faci funcionar-lo només 2,5 hores, doncs passaríem a tenir un ús elèctric de 4 kWh. Electricitat a l'any, quan estem reduint? Uau, gairebé 1.000 kWh a l'any. Penseu que la climatització era un dels... el clima, el termoelèctric, és un dels aparells que més funciona. Val? És el pes pesat de la casa. Llavors, veieu que aquí hem d'intentar reduir al màxim l'ús del termo, però sempre i quan doncs pugui satisfer les nostres necessitats. I el cost amb impostos, doncs ja veieu, hi hauria un estalvi de 144 euros a l'any. Imagineu-vos que de 10 anys, 1.410 euros estalviaríem a l'any, només per reduir una hora i mitja de funcionament del termoelèctric. Què més es pot demanar? Llavors, també amb temes de dutxa. Nosaltres el que hem fet és comparar una persona que fa una dutxa ràpida
amb aigua calenta, perquè és cert que també hi ha gent que es dutxa amb aigua freda i tan feliç, eh? Però és cert que a vegades necessitem, sobretot a l'hivern, que fa molt de fred, ens fem una dutxa, aigua calenta, i què passa? Que en temps de dutxa, no és el, o sigui, l'energia que s'utilitza per escalfar l'aigua no és la mateixa, 5 minuts que 10, que 15 minuts. Quin impacte té això? Doncs al dia serien 1,067 kWh al dia. Podríem reduir-ho, vale? O 1,1, deixem-ho en 1,1. Però és que què passa si fem dutxes llargues de 15 minuts? Doncs estem utilitzant tanta aigua que després es necessitarà més energia elèctrica per escalfar l'aigua que hem deixat que ha perdut el termo. Llavors, l'electricitat anual passaria de 389 quilowatts a 1.100. Mireu l'estalvi. Això està... Bueno, aquí el cost amb impostos seria... vale? Seria això. I hi hauria aquesta diferència. Val. Llavors, la diferència entre un i un altre seria de 128 euros anuals, eh? Anuals només. Imagineu-vos. Realment bueno, és una dada bastant impactant. Hem de tenir en compte doncs tot aquest tipus d'aparells. Val? I finalment també hem fet una comparativa d'il·luminació. Val? Ja acabem, eh? 2 minuts amb la il·luminació i veurem que comparem bombetes incandescents, que aquestes bombetes tenen una potència, les incandescents, eh? Tenen una potència de 100 watts normalment. Què passa si tenim quatre bombetes en una habitació? Aquí l'estudi que fem és una habitació, posem-li, o quatre habitacions que tenen una bombeta cada una de incandescent, no? De 100 watts. També la comparativa fem amb una bombeta de baix consum i després amb una LED. Quan estem reduint de potència de cada bombeta? Doncs una incandescent té 100 watts, una de baix consum té 25 watts de potència i una LED té 10 watts, se'n troben també de 8 i de 6 watts. Hem de veure una mica a cada bombeta surt, si us fixeu, a cada llum ha d'indicar quina potència utilitza. A veure si quan feu el diagnòstic podeu fixar-vos en la potència. Llavors, què fem nosaltres aquí? Posem que tenim encesa a les llums 10 hores al dia i llavors l'electricitat que s'utilitzarà són 4.000 watts hora cada dia. Això serien 4 kilowatts, vale? 4 kilowatts hora, perdó. Estem parlant d'electricitat, energia elèctrica. Kilowatts hora, 4 kilowatts hora. Llavors, a l'any seria 1.460 kilowatts hora a l'any, un cost de 241 i llavors comença el... Bueno, també aquí hem afegit el cost de la bombeta, però ja us dic, perquè tingueu en compte, o sigui, no compreu ja bombetes incandescents ni baix consum. De fet, no sé si les trobareu, però ja gairebé totes estan a LEDs. O totes. No sé si alguna tenda així que encara va una mica perduda li sobrava alguna incandescent o de baix consum. Llavors podem anar veient, no? A mesura que va baixant la potència de les bombetes, doncs es veu clarament, no? Com va baixant l'electricitat que utilitzem al dia en cas de mantenir les 10 hores al dia. I a l'any, doncs passaríem a utilitzar 365 kWh a l'any. Costos, 60 euros i ja estem estalviant 181 per passar d'incandescent a baix consum. Si passem d'incandescent a LED, com que són bombetes de 10 watts, estaríem ja reduint 217 euros a l'any. Igual al mes costa més de veure la diferència, eh? Però a l'any suposa un estalvi important. I què passa? Doncs també hi ha l'opció d'anar reduint el temps que nosaltres utilitzem la llum artificial. Què passa quan reduïm les hores al dia? Doncs que estem utilitzant, o sigui, obrim les persianes, utilitzem la llum natural, que això realment és una bona pràctica i evita, doncs, usos elèctrics innecessaris. Val? Doncs ja està. Bueno, m'he passat 2 minuts, però
Acabem ja la sessió d'avui.